Hola a tothom, us presentem al Centre Obert La Casota, que és una de les masies més antigues de Sant Pere de Ribes. I ara ens dirigirem cap a l'entrada. I aquí, com podeu veure, està l'entrada de La Casota. I ara entrarem. Ara us ensenyarem l'aula dels petits. Abans era l'aula dels infants. Ara entrarem a l'aula dels petits perquè la podeu veure per dins. Podeu observar que les tres aules són diferents. Primer de tot, hem de pujar aquestes escales tan antigues i espectaculars. Bona tarda, ara li toca l'entrevista a la Leo Solís. És la responsable dels centres oberts de les Roquetes i de Ribes i la persona que fa possible que estiguem aquí. Bona tarda, Alba. Bona tarda.
Per què vas decidir formar la casota? Bueno, no va ser només una decisió meva, sinó que va ser la decisió del Departament de Benestar Social de l'Ajuntament, dels educadors i les treballadores socials, que van detectar que a Ribes també feia falta un centre obert per obrir totes les tardes i per nanos del poble poguessin fer activitats. Pues va ser una decisió de moltes persones i molts professionals de l'Ajuntament. Com va ser l'inici de la casota? Ui, l'inici va ser amb molta il·lusió, perquè van poder aconseguir demanar a la Generalitat tot el tema de documentació i permisos per poder obrir l'espai. Va ser al març, van obrir al març del 2009, que passa que abans sempre s'havien de fer altres coses, altres peticions, documentació, però van començar al març. Amb un equip van començar només obrint uns quants mesos i poquetes hores, dos grups, però després a l'altre grup ja van poder començar a obrir grup de petits, mitjans, i l'altre de grans que no tenien al començament. I de fet van començar aquí a l'escola al mateix edifici, però a la part de sota. Però van ser uns inicis amb molta il·lusió i amb moltes ganes, perquè començàvem un projecte nou i amb ganes de que els nanos de Ribes, els infants joves, tinguessin un espai per estar a les tardes, fer deures, activitats i tenir un espai xulo per ells. Què significa per tot el nostre centre? Doncs el centre per nosaltres és un projecte ple de persones, de famílies, de nens, els educadors, i llavors el projecte és un projecte dedicat a nosaltres. Ara és tota la Sandra, ella és la coordinadora del Centre Obert de Ribes i Roquetes. Com va ser el teu primer dia a la casota? Pues el meu primer dia a la casota va ser l'any passat i va ser en una reunió on hi havia pares i estava una mica nerviosa i després pues, ja us vaig conèixer a vosaltres, també estava una mica nerviosa, però després en un primer moment i passats uns minuts pues, ja vaig estar com a casa. Què significa per tu la casota? Bueno, la casota, a part de ser la meva feina, pues, la considero també la meva família, que sou tots vosaltres, els companys, i és un espai per compartir, per aprendre, per poder conversar, bueno, i per passar-ho bé. Tu que has estat al centre de les Ribes i Roquetes, què diferència trobes? Bueno, més que diferències, jo trobo que cada nen, cada nena, cada jove és un indi especial i potser aquesta és la diferència més gran que noto. Però a part d'això, bueno, trobo que és el mateix. Bueno, pues ja està, gràcies. Què ha significat per tu la casota? És un espai molt gran i com una gran família en la qual es recolzen amb els altres. I bueno, sí, ja no és un centre, és un espai comú, és com una família, que recolzen amb els altres i que s'està molt a gust aquí, la veritat. Per mi molt. Sempre he vingut molt contenta i des del primer dia, ja fa 3 anys, que sempre començo amb la preparació de Carnaval i més o menys fins que acaba Sant Jordi. I per mi molt important. I en un moment molt especial de la meva vida. Són alumnes que venen a la piscina a fer esport i que a nosaltres ens encanta que comenceu a fer esport i que us relacioneu amb el món de l'esport. Molt bona. Molt bona, tant personal com professionalment. Doncs la veritat és que sí, que m'està agradant molt perquè bueno, no pensava que es treballarien tantes coses amb el grup en els diferents grups de nens. I, bueno, i veig que estic aprenent cada dia coses noves, encara que soc monitora de lleure i treballo en altres llocs. L'experiència aquest any ha estat molt bé, ha estat estupenda, ¿vale? He pogut posar a pràctica tots els coneixements que he adquirit durant 4 anys a la universitat i la veritat és que han respost molt bé els alumnes, han superat molts obstacles i proves que els he proposat i estic molt content, la veritat. L'Eloi és l'educador del grup de grans. L'Eloi té 31 anys, encara és molt jove. T'agrades l'educador dels grans? Sí, m'agrada molt. Realment, jo crec que pel meu perfil, igual és el grup més indicat, ja que m'agrada fer moltes activitats i soc molt, bueno, soc inquiet, no? I el tipus de persona, doncs, em va molt bé, el grup de grans.
la resta d'educadors del centre? Molt bona, la veritat és que són persones molt agradables i sempre he comentat amb elles i treballar aquí és com treballar amb una família o amb uns millors amics, no? Estic molt content, la veritat és que m'han acollit sempre molt bé i no tinc cap problema, al contrari. Vull dir, és fantàstic poder treballar en aquest ambient. Com és el teu dia a dia a la casota? El meu dia a dia? Doncs, el meu dia a dia ha anat evolucionant, cada vegada estic més còmode, no?, amb aquesta feina. Al principi vaig arribar aquí, no sabia molt bé on anava, ja porto 3 anys, i una miqueta, doncs, és la forma de jo poder explotar la meva feina, no?, és poder ajudar-vos. I cada dia intento preparar-me activitats, intentar solucionar els problemes que puguin sorgir. Una miqueta el meu dia a dia és molt variable, depèn molt del que passa. Perquè cada dia aquí és diferent. Hola, estem amb la Míriam, bon dia. I volíem fer unes preguntes i volíem preguntar què és per tu la casota. Per mi la casota? Doncs per mi la casota és molt més que una feina. Arriba molt més enllà. Per mi la casota implica compartir, estimar, donar i sobretot, rebre un munt de coses. Si no estiguessis a grup de petits, a qui t'agradaria estar? Bueno, jo ara mateix, clar, no em veig en un altre grup que no sigui petit, perquè és el que he estat. Mitjans, suposo que té unes altres coses, a mi m'agraden molt els grans, però en qualsevol grup estaria bé. I a més aquí, com treballem molt en xarxa, llavors moltes vegades estem conjuntament amb el grup de mitjans, o moltes vegades jo vaig amb vosaltres, llavors no som grups molt tancats. Jo sóc la referent del grup de petits, però també l'Eloi pot ser referent del grup de petits també. O sigui, treballem molt en conjunt, molt globalment, llavors m'agraden tots. M'hi veuria en qualsevol dels grups. I què és el que t'agrada més de la casota? Buah, doncs realment m'agrada tot, perquè fins i tot aquelles coses que a vegades es donen situacions una mica complicades, doncs és un aprenentatge per tothom, o sigui que ho veig tot positiu. No hi ha res que pugui dir m'agrada més que l'altre. M'encanta. El que més destaca aquí són les persones. Els nens, les nenes, els educadors, la Sandra, la Leo, tot aquest conjunt de persones que formen això que se li diu la casota, però que és algo molt, molt especial. No és només un lloc on venen els nens i nenes. És algo molt més gran. I vosaltres i la gent que estem dins, doncs ho sabem i per això ho vivim d'aquesta manera. Com ha sigut l'experiència de la casota? Doncs per mi ha sigut una experiència única. Jo he sigut, sense cap mena de dubte, la millor feina que he tingut mai. Perquè és la feina que més m'ha omplert, la feina que em segueix omplint, perquè està plena de personetes petites i no tan petites que fan que vegis la vida d'una altra manera. I això és el que és la meva experiència aquí. Moltes gràcies. Hola, ella és l'Armínia, la educadora del grup dels mitjans. Ara et faré unes preguntes que tenen a veure a la casota. Quants dies portes a la casota? Pues va a comenzar en marzo de 2009, fui una de las que comenzó el proyecto, o sea que llevo 4 años, en marzo de 2013 ha hecho 4 años, y espero continuar, bueno, si todo va bien, muchos años más. ¿Cómo es el todo día a día la casota? Uy, cada día es diferente, aquí uno nunca sabe lo que nos podemos encontrar, pero sobre todo lo mejor de todo es que vengo con muchísimas ganas a trabajar. Cada día vengo contenta, deseando de encontrarme a todos vosotros, tanto los pequeños, grandes como medianos, y cada día es diferente. Solamente puedo decir eso, que cada día es diferente y especial, ¿eh? ¿Siempre has estado al grup dels mitjans? No.
No, cuando empecé el primer año no estuve con medianos porque no existían los medianos, básicamente, sino que había grupo de pequeños y grupo de grandes. Entonces yo elegí grandes cuando se introdujo el grupo de grandes. Entonces yo ya, entre yo y la Leo, estuvimos hablando de que yo me quedaba en los medianos para también quedarme en mi clase. O sea que no el primer año y a partir del segundo, pues ya siempre medianos. ¿Te agradaría cambiar de grupo? Bueno, me da igual. No es algo que... Estoy muy a gusto con medianos, pero si me pusieran a trabajar con pequeños, con grandes o con yovas, si alguna vez tenemos la oportunidad de poder introducir el grupo de grandes, pues estaría bien también. No cierro las puertas en trabajar con ningún grupo. ¿Podrías explicar algunos momentos emotivos en la casota? Pues no, hay muchos momentos emotivos, muchísimos, pero si me tengo que quedar con uno, para mí es muy especial el último día, el día de la fiesta de fin de curso, porque aquí ahí sí que hay muchas emociones y hay muchísimo trabajo y me quedo con el último día, con el de fin de curso. Corta. Hola, bona tarda, tenim aquí el Diego, que va ser el primer que va acabar la casota amb 16 anys. El tenim aquí per fer-li una entrevista. ¿Qué estàs fent ara actualment? Bueno, ahora estoy esperando para hacer un curso de monitores y el año que viene pues haré un PQPI para sacarme la ESO. ¿Y la música? Bueno, ahora sí, he escrito un par de canciones con mi amigo y estamos esperando a ver qué sale. ¿Qué es per tu la casota? Bueno, para mí, más que todo, que un grupo ha sido como una familia, en verdad, porque me han enseñado muchas cosas y he aprendido muchas cosas también que no sabía, y bueno. Si la casota no s'acabés als 16 anys, ¿et quedaries més temps? Sí, porque creo que me han faltado cosas por aprender. ¿Y qué t'ha agradat més de la casota? Los monitores, cómo nos cuidan, lo que nos enseñan, lo que hacemos, todo. Sí. Bueno, sabemos que tú has hecho una parte de la canción de la casota. Sí. Y te queremos pedir un favor, que es si podrías demostrar una parte. Sí, claro. Sí. Los de la casota con una nueva nota, petit mitjans i grans, tot junts sempre endavant. Los de la casota con una nueva nota, petit mitjans i grans, tot junts sempre endavant. Soy el Diego y me presento. Tú sabes que yo no nací de un experimento, pero da igual, yo sigo para adelante con la ayuda de muchos infantes. En esta canción quiero representar a la casota, la que te ayuda con una nueva nota. 2012, els grans de la casota, l'acció i reacció, aquí estem, ahà. Estem aquí reunits per fer aquest rap divertit amb compromís i deixar veure els neguits de l'Ilias, el Víctor, el Diego, el Josep, Carolina, Marieta, Aleixa i Noa i Sara. Volem un món millor, que sigui millor per tot, amb igualtats de condicions, ja en totes les expressions, les nostres oracions, passant a les generacions i en els nostres records. La vida segueix endavant, encara que hi hagi molts entrebancs, lluitant des que som uns infants i durant molts anys. No sabem què passarà quan serem més grans, això sí, lluitarem en contra de la injustícia social. Soy el Diego y me presento con el Yusef, cámara, acción y que se prendan todas las luces. Con mi mente se deduce y con la suya se produce, tengo un par de letras que relucen. Pero yo voy por mi camino, mi destino está escrito, si me caigo me quito, pero rapidito. Quiero mi eterna juventud, poco a poco voy pa'lante, con un flow extravagante, tú sabes que no me quito los guantes. Los de la casota con una nueva nota, petit mitjans i grans, tot junts sempre endavant. Los de la casota con una nueva nota, petit mitjans i grans, tot junts sempre endavant. El mundo es injusto, no mires hacia atrás, para no ver la maldad. Te estarás pensando qué es lo que habrá. Nosotros te advertimos, así que ya verás. Bona tarda, avui li faig l'entrevista al Lluís. Ell ens fa esport, esport, els dijous de 6 i 4. Hola, bona tarda, tenim aquí el Diego, que va ser el primer que va acabar la casota amb 16 anys. El tenim aquí per fer-li una entrevista. És la... I l'estimeu molt perquè s'ho mereixen.
Espera, ¿qué es por aquí? ¿Con qué has...? Es que no puedo. Quants anys portes a la casota? Pues, doncs vaig començar el març del 2009, porto 4 anys, bueno, i espero portar, doncs, molts... Hola, ella és l'Armin. I encara que porto poc temps, doncs, sí que m'està agradant. Bona tarda, avui li faig entrevista a la Sònia, és una noia de pràctiques que porta 3 setmanes a la casota. Hola, bona tarda. T'està agradant la teva experiència a la casota? Doncs la veritat és que sí, que m'està agradant molt. Hola, jo soc l'educador de petits i et volíem fer unes preguntes. Molt bé. Espera. Ai, mira! L'Eloi és l'educador de punt de gran. L'Eloi té 31 anys, encara és molt jove. Oh! Home, i va, va, ja. No, espera, no hi ha un moment, però sabeu que... Passo a la piscina. Espera. Con los terroristas.